Abans de començar, et convido a trobar una posició còmoda. Pots seure, estar dreta o fins i tot estirada si el cos t'ho demana. Aquesta meditació no és per buidar la ment ni per fer-ho perfecte. És un espai per tornar al cos, tornar a la respiració, tornar a aquest moment present. Durant uns minuts deixarem de banda el fer, les presses i les exigències per evitar l'ara amb presència i calma. Començarem. Pren un moment per sentir el cos. Nota com està avui. No volem canviar res, només escolta com et sents. Si vols, porta suaument l'atenció als peus. Sent el contacte amb el terra, el suport que et sosté. Deixa que el pes del cos descansi. No cal sostenir res. El terra ja hi és. Ara observa la respiració. Sense modificar-la. Només sent com entra i com surt. Potser la notes al pit o al ventre, al nas. Cada respiració és una oportunitat per tornar. Inspira. Expira. Si la ment se'n va, està bé. Quan te n'adonis, simplement torna. Torna al cos, torna a la respiració, torna a l'ara. Escolta els sons que t'envolten, propers o llunyans. Deixa que hi siguin sense seguir-los. Ara, observa si hi ha alguna sensació al cos que et demani atenció. Pot ser una tensió, pot ser una zona més relaxada. No hem d'analitzar res, només sentir.
permís per estar aquí uns instants, sense pressa, sense objectius. Recorda, la consciència plena no és quedar-se, és tornar. I cada vegada que tornes, estàs cuidant-te. Quan et sentis preparada, comença a fer una respiració una mica més profunda. Mou suaument el cos, els dits de les mans, els peus. I quan obris els ulls, porta amb tu aquesta presència cap al que vingui després. Pots tornar a aquest espai sempre que ho necessitis. El present t'està esperant. Gràcies per meditar amb mi.